El Pla de l'Ajuntament votarà allargar mig any més la prestació del servei de l'aigua a Mina Pública d'Aigües de Terrassa. Així s'ha decidit a la darrera Comissió de Territori. El proper ple de la setmana que ve també abordarà l'expedient per a la reversió de béns i la liquidació del contracte Mina, així com el requeriment per a la continuïtat de la prestació durant mig any més. Molt bona nit. En parlarem d'aquesta pròrroga de continuïtat amb Mina, però també de les mesures que ha pres l'Ajuntament per garantir la seguretat al teatre principal. Dissabte, la calamarsada va produir danys a la façana del teatre, especialment en una escultura. El tram de vorera del davant s'ha coordenat i les funcions que estaven previstes per avui i demà es traslladaran a un altre espai. La seguretat també serà clau durant la revetlla de Sant Joan d'aquest dijous. Terrassa recuperarà la revetlla popular amb foguera inclosa. La flama del Canigó arribarà a les 5 de la tarda a la plaça del Progrés i la revetlla, amb sopar i concerts, començarà a les 9 al Pla de la Font de l'Apotecari. Allà mateix s'encendrà la foguera a 11:15 de la nit. I en esports veurem que l'agarenc Roger Martínez i Joel Canyaveres són els nous fitxatges del Terrassa Futbol Club. Amb la seva incorporació a la plantilla per a la propera temporada, la formen un total de 15 jugadors. Se n'esperen més, sobretot a la davantera, i amb la presentació oficial de Cristian García. El proper ple de l'Ajuntament votarà un perllongament de mig any per a la prestació del servei de Mina, que recordem s'acaba a finals d'any. A més del nou pla de mobilitat, la Comissió de Territori ha elevat a ple l'expedient per a la reversió de béns i la liquidació del contracte amb Mina, així com el requeriment per a la continuïtat de la prestació durant 6 mesos més. La Comissió Informativa de Territori i Sostenibilitat ha aprovat elevar al ple els 4 punts de l'ordre del dia previstos en la reunió ordinària celebrada aquest divendres a la sala de presidència de l'Ajuntament. Els dos temes més destacats que se sotmetran a votació en la sessió plenària d'aquest mes són l'impuls del pla de mobilitat, que s'ha d'implantar a la ciutat entre el 2016 i el 2021, i la votació sobre el reglament per perllongar mig any més la prestació del servei de Mina Pública d'Aigües de Terrassa. D'aquesta manera, l'Ajuntament vol imposar una pròrroga de continuïtat amb un termini màxim de 6 mesos per efectuar el traspàs de la gestió. Alhora, la comissió també ha acordat iniciar el procediment per revertir els béns i liquidar un contracte de concessió que després de 75 anys expira el proper mes de desembre. Està previst que un cop celebrat el procés de participació ciutadana, els partits votin en l'última sessió plenària de l'any quina ha de ser la fórmula de gestió del servei de l'aigua. Un cop presa la decisió, l'Ajuntament persegueix, a través de l'expedient elevat a ple, prorrogar durant 6 mesos la prestació del servei per part de Mina per tal de dotar-se de tots els recursos per efectuar el traspàs. La proposta ha estat aprovada amb els vots de tots els partits, excepte els de TEC i CUP, que s'han abstingut. L'altre dictamen aprovat en la comissió, amb l'única abstenció de Ciutadans, ha estat l'inici del Pla de Mobilitat Urbana. Aquesta iniciativa proposa donar alternativa al vehicle privat, augmentant els quilòmetres de carril bici i de vies de circulació destinades al transport públic. El nou pla de mobilitat afectarà especialment els carrers del centre, on es preveu limitar la velocitat a 30 km/h, donar prioritat a les bicicletes i restringir la circulació segons el carburant i l'antiguitat del vehicle. Pensat per ser implementat durant els propers 5 anys, el document també preveu la creació d'un nou servei de bicing, així com de zones urbanes d'atmosfera protegida. Els altres dos dictàmens aprovats han estat l'aprovació de l'acte de la reunió anterior i la imposició de les sancions per infraccions pertinents a gossos potencialment perillosos. Us parlem ara de les mesures que ha hagut de prendre l'Ajuntament per garantir la seguretat al teatre principal. Dissabte, la calamarsada va produir danys a la façana del teatre, especialment en una escultura. S'ha coordinat la vorera i les funcions que estaven previstes per demà es traslladaran a un altre espai. Davant dels desperfectes que la calamarsada d'aquest dissabte va produir a la façana del teatre principal, l'Ajuntament ha pres les mesures necessàries per garantir la seguretat a l'equipament. D'altra banda, el consistori ja està estudiant les accions que es duran a terme per reparar els danys causats en una de les escultures situades sobre l'entrada principal. El tram de vorera del davant s'ha acordonat i les funcions que estaven previstes per demà es traslladaran en un altre espai. En aquest cas, el musical West Side Story, a càrrec dels alumnes de l'Institut Viladecavalls i la banda del Conservatori de Terrassa, es celebrarà finalment aquest dimarts a l'Auditori Municipal.
Aquest espectacle de final de curs era l'últim que la sala tenia programat per aquesta temporada. Fins a finals de setembre no hi ha prevista cap altra activitat al principal, de manera que els treballs de reparació que s'hagin de realitzar durant els propers mesos no tindran cap afectació sobre l'ús de l'equipament. L'Ajuntament decidirà properament quines mesures es portaran a terme per restaurar els elements escultòrics. Les estàtues que flanquegen l'escut de la ciutat són obra de l'escultor Pau Gargallo i daten del 1911. Concretament, el que es va malmetre va ser el cap d'una de les dues figures, el qual es va desprendre des del pis de la sala de la cúpula sense causar ferits. Després de la intensa calamarsada que va caure a Terrassa el dissabte a la tarda, els bombers van comprovar que no hi havia risc imminent de més despreniments i van senyalitzar la zona. L'Ajuntament ha començat avui els treballs de millora dels accessos a l'Escola França. La intervenció consistirà en l'adaptació de dos passos de vianants mitjançant l'adequació de quatre guals. Concretament, es rebaixen les voreres per fer els passos accessibles per a persones amb mobilitat reduïda. Amb aquesta actuació, el consistori continua avançant cap a l'accessibilitat universal. Les obres s'efectuaran de la cruïlla dels carrers d'Ausias Marc i Frederic Soler. Està previst que els treballs s'allarguin durant 4 setmanes. La intervenció compta amb un pressupost de poc més de 5.340 euros. Els Horts de l'Eure han obert aquest cap de setmana les seves portes per mostrar com treballen. S'han pogut visitar els terrenys de Can Sales dins la campanya Benvinguts a Pagès. L'explotació ha estat l'única de Terrassa dins aquesta iniciativa que es feia a nivell català. Al voltant s'han dissenyat altres activitats que han implicat els Minyons, la Seu d'Ècara, la Jascava, els restaurants i l'Hotel Don Càndido. Aquest cap de setmana els pagesos de Terrassa han obert les seves portes per donar a conèixer com i on treballen i el tipus de productes que conreen. Aquesta iniciativa s'ha emmarcat dins la campanya a nivell nacional Benvinguts a Pagès i amb el rerefons de la denominació de Catalunya com a Regió Europea de la Gastronomia 2016. En el cas de Terrassa, l'explotació oberta ha estat els Horts de Can Sales, que s'ha sumat a dues més del Vallès Occidental, la Granja La Roca i la Masia Can Oliveró. Des de l'Eure, gestors dels terrenys de Can Sales han aplaudit la iniciativa de donar a conèixer el sector de l'agricultura català. És molt interessant que vingui la gent aquí perquè ens permet també ensenyar-los els nostres camps i realment que vegin amb els seus ulls, perquè és de la botiga, no ho poden veure'ls i hem d'explicar i hi ha la confiança que se'n fien, però bueno, aquí realment poden veure el que compren, el que mengen. Des del sector apunten que en els últims 30-40 anys s'ha perdut quasi el 70% de la força agrícola catalana i que les noves explotacions que apareixen aposten clarament per l'agricultura ecològica. No obstant, es troben amb el problema de tornar a crear una estructura al voltant del sector que els permeti fer viables els projectes mitjançant la creació de nous canals de venda. Des de l'Eure destaquen un dels seus valors afegits. Fent agricultura ecològica professional al municipi de Terrassa, el municipi de Terrassa som els únics. A nivell de Vallès Occidental, fent horta ecològica, els comptes amb una mà, ens coneixem tots. La campanya Benvinguts a Pagès, que a Terrassa ha quedat sota el paraigua de la marca Terrassa Gastronòmica, s'ha complementat amb el sector de la restauració i l'hoteler. Els restaurants Garbí, Cal Esteve, Cal Popinet, Capicua i Can Feu han ofert menús amb productes de la comarca igual que altres locals, com el Capritz, el Cel de les Oques, el Vapor Gastronòmic o la cuina d'en Brics, entre d'altres. Per la seva banda, l'Hotel Don Càndido ha ofert paquets especials d'allotjament pel cap de setmana de Benvinguts a Pagès, tot plegat envoltat de diferents activitats que han implicat els Minyons a Terrassa, la Seu d'Ègara i la Jascava. Terrassa tornarà a comptar amb una foguera durant la Revetlla de Sant Joan. De la mà d'Òmnium Cultural, la Flama del Canigó arribarà a les 5 de la tarda a la plaça del Progrés i la Revetlla es farà al Pla de la Font de l'Apotecari. Allà mateix s'encendrà la foguera amb aquest foc, a 11:15 de la nit. Òmnium Cultural de Terrassa porta novament la Flama del Canigó a la ciutat per celebrar la Diada dels Països Catalans, Sant Joan. Com a novetat, el foc arriba a les 5 de la tarda a la plaça del Progrés i d'allà, en cercavila, amb la companyia de diverses entitats de cultura popular, entra a la plaça Vella. En aquest segon escenari es faran els parlaments i es llegirà un manifest. I aquest any tenim la novetat que començarà a la plaça del Progrés i anirà pujant fins a la plaça Vella, on es farà el Parlament. La segona novetat ve de la mà de la col·laboració d'Òmnium amb la recentment creada Associació Cultural Popular Terrassenca La Xemeneia. La celebració de la primera revetlla popular de Sant Joan a Terrassa, amb l'encesa d'una foguera amb la Flama del Canigó, si tots els permisos estan en regla. Sabem que és una revetlla que s'havia fet durant molts anys aquí a Terrassa, que s'ha fet en alguns barris, però que a nivell de la ciutat, doncs,
creiem que era un buit que calia omplir d'alguna manera. La revetlla se celebra dijous a partir de les 9 del vespre al Pla de la Font de l'Apotecari. Hi haurà sopar, fideuà, pa, vi, coca i cava i concert fins a les 3 de la matinada amb Arreplegats, Ninja Pastori i el DJ Eficaz. Tot per 7 euros. La foguera s'encendrà a 11:15. L'organització demana que es reservi plaça per assistir a la revetlla enviant un correu electrònic a laxemeneia@laxemeneia.cat o trucant al telèfon 680 14 86 26. La CUP valora positivament el seu primer any a l'Ajuntament. La formació ha fet balanç dels seus primers 12 mesos amb representació municipal en una assemblea on també ha marcat les línies futures de treball. Com a autocrítica, els cupaires assumeixen la manca de profunditat amb la qual han treballat alguns temes, però també estan satisfets d'haver revifat alguns debats oblidats dins el consistori. La CUP ha celebrat aquest divendres una assemblea oberta a la ciutadania per valorar el primer any a l'Ajuntament i que també ha servit per marcar les línies de treball pel curs 2016-2017. L'agrupació fa un balanç positiu d'aquest període alhora que critica la inoperància de les polítiques que es poden fer a nivell municipal, ja que, segons afirmen, no serveixen per solucionar els conflictes socials, sinó que només són un pedaç. Un exemple d'aquest fet, segons els anticapitalistes, seria la situació de precarietat de 44 famílies dels blocs ocupats de les Arenes, els quals es troben sense subministrament elèctric degut a un tall d'endesa. Creiem que hem entrat a la institució amb força, que hem fet allò ja que ja vam dir, no? Un peu al carrer i un peu a la institució, i que hem pogut estar a l'altaveu dels moviments socials de la ciutat. Per altra banda, hem portat certs debats a l'Ajuntament que ja bullien a la ciutat, com per exemple el debat sobre els models de seguretat, certes mesures sobre habitatge. També hem volgut desenvolupar mesures que estaven mortes a dins de l'Ajuntament en relació al feminisme. Aleshores, entenem que ara cal revisar aquesta tasca que hem fet, cal també posar sobre la taula els límits i les potencialitats de la nostra tasca a la institució i amb què ens hem trobat. Els copaires lamenten que algunes de les propostes que han impulsat i que han estat aprovades al ple no s'han aplicat. En seria un exemple l'acord de treballar prioritàriament amb entitats de banca ètica. Una de les principals autocrítiques que fa la CUP dels primers 365 dies al consistori és la manca de profunditat amb què han treballat alguns temes, degut, afirmen, a la petita dimensió del grup municipal, així com la falta d'experiència en la gestió municipal i presència a les institucions. És per aquest motiu que, de cara al curs 2016-2017, la formació anticapitalista es concentrarà en menys temes per treballar-los i estudiar-los amb més profunditat, establint com a prioritaris el control en l'elaboració dels pressupostos, la gestió definitiva de l'aigua i el canvi de model de seguretat. Avui, 20 de juny, se celebra el Dia Mundial del Refugiat. Perdó, parlem ara de la campanya electoral. Donem pas a les notícies relacionades amb aquesta campanya que pràcticament li queden 4 dies perquè s'acaba ja el divendres de cara a les eleccions d'aquest diumenge. El candidat del PP de Catalunya a les generals i actual ministre de l'Interior en funcions, Jorge Fernández Díaz, ha visitat aquest dilluns Terrassa per reunir-se amb membres del Cercle Secot de Joves Empresaris i militants del Partit Popular de Terrassa. La seva primera parada ha estat a la Secot. Allà joves empresaris de la ciutat i la comarca li han traslladat les seves inquietuds. Fernández Díaz els ha explicat els objectius dels populars a nivell econòmic. El gran objectiu nacional per nosaltres és crear 2 milions de treballs en la propera legislatura, de tal manera que l'any 2020 a Espanya hi hagin 20 milions de persones treballant. La veritat és que això no fora possible sense persones com la que integren aquesta institució, la CECOT d'aquí de Terrassa, i dintre d'ella, com dic, els joves empresaris, els joves emprenedors, que són els que tiren del carro, estan a l'avantguarda de la nostra societat perquè hi ha molt talent. Pel que fa al procés independentista, el candidat popular ha dit que no s'ha posat sobre la taula durant la trobada i ha assegurat que el PP està disposat a dialogar per millorar el finançament autonòmic de Catalunya i també reformar la Constitució, però mai per incloure el dret a l'autodeterminació. Ens comprometem l'any que ve, si governem en 2017, de negociar un nou model de finançament sota els principis de solidaritat, suficiència i ordinalitat. Això ho plantegem i estem disposats també a escoltar les propostes que ens facin.
Coincidint amb el Dia Mundial dels Refugiats, el ministre de l'Interior en funcions ha tornat a reiterar que l'estat espanyol ha rebutjat algunes peticions per motiu de seguretat. No ha especificat el nombre de sol·licituds rebutjades, però s'ha dit que es poden comptar amb els dits de les mans. El partit animalista PACMA ha fet campanya aquest cap de setmana a Terrassa. El número 2 per Barcelona, David Martínez, s'ha passejat pel parc de Vallparadís en part del seu equip i ha repartit informació de les propostes de la formació. El primer punt que destaquen és promoure la prohibició dels correbous, un objectiu on centraran molts esforços, ja que en uns dies iniciaran una campanya centrada en aquesta qüestió a diverses ciutats. A banda, el PACMA també posa damunt la taula altres qüestions. Un altre tema important també per nosaltres és crear una llei marc sobre el maltractament animal. Augmentar les penes pel maltractament, totes aquestes coses que ens ajudin a que Espanya deixi d'estar a la cua respecte al maltractament animal com està actualment a la cua d'Europa. La formació animalista diu que no s'oblida de les mesures contra la corrupció i proposa un canvi de model on l'Estat generi riquesa mitjançant la investigació i el desenvolupament i la creació d'un turisme sostenible. A les eleccions generals del 20 de desembre, el PACMA va aconseguir 219.000 vots al Congrés per damunt de Bildu i Coalició Canària, que sí van obtenir representació a la cambra. Avui, 20 de juny, se celebra el Dia Mundial del Refugiat. Tot just ara, en un moment tan delicat i problemàtic amb els milers de desplaçats per culpa de la guerra de Síria. A la nostra ciutat s'ha volgut recordar aquest Dia Mundial amb un acte solidari que s'ha fet a l'Escola Maria Auxiliadora. Cap de setmana solidari al Col·legi Maria Auxiliadora de Terrassa. L'ONG Vols ha aprofitat el Dia Mundial dels Refugiats per organitzar una jornada per despertar la consciència sobre tot el que envolta el viatge d'un migrant cap a Europa. Per fer-ho, la companyia de teatre Punt i Seguit ha representat l'obra Lampedusa al centre escolar amb una entrada a preu popular de 3 euros. L'objectiu ha estat que les persones siguin conscients de la vida que pateixen els migrants i recollir fons per ajudar en diferents projectes. Els donatius que recollim avui estan destinats a Sumat per Síria, perquè tenim obres salesianes, cases salesianes que estan a Alep i a Damasc, evidentment estan en una situació radicalment extrema i necessiten fons i alguna ajuda per part nostra, assistència. Lampedusa és una obra d'Anders Lurgarten, un escriptor britànic que ha estrenat amb molt d'èxit al Soho Theatre de Londres i que en els últims anys sembla haver-se especialitzat en teatre d'actualitat, ja que és l'autor d'obres que se centren en la massacre turca de Roboski de l'any 2011, quan dos F-16 turcs van matar 34 persones en aquest poble, o bé la violència usada pel govern de Mugabe per governar Zimbàbue. A Lampedusa se centra en la vida d'un pescador d'aquesta illa i en la d'una immigrant a la Gran Bretanya i com són les seves vides davant el fet migrant. Després de l'obra s'ha fet un sopar al centre i també un concert. Els joves de Terrassa han reivindicat aquest cap de setmana un espai públic comú. Ha estat a la segona trobada jove. S'han fet diverses activitats a la plaça Adelina Gregoriano i al Vapor Ventalló, un espai del qual no tenien permís per usar-lo per fer els tallers i els debats de la tarda. Els joves de Terrassa reclamen un canvi en el concepte d'espai públic i demanen que es converteixi en un espai comú. Com a mínim aquest ha estat un dels aspectes que ha entrat a debat durant la segona trobada jove, on membres de diferents entitats han organitzat activitats a la plaça Adelina Gregoriano i al Vapor Ventalló. Després del dinar popular, els joves s'han traslladat al Vapor Ventalló per fer-hi els tallers i el debat sobre el concepte i gestió d'espai comú de ciutat que volen. Ironies del destí han fet que, tot i voler debatre sobre l'espai públic de Terrassa, no hagin obtingut permís per usar el Vapor Ventalló com a centre de les seves activitats. A la nit, els joves han traslladat la festa a l'antic poble de Sant Pere, on s'hi han fet concerts aprofitant que el barri també celebra la festa major. I el Centre Social Ateneu Candela ha celebrat aquest cap de setmana el seu 15è aniversari. El projecte va néixer de la mà d'un grup de joves prominents de diferents moviments socials. 15 anys després, i després de passar per diversos locals, l'Ateneu Candela és ja un espai social i cultural fortament arrelat a la ciutat, on s'organitzen més de mig miler d'activitats anualment. Entre els actes de celebració de l'aniversari, el centre ha fet entrega del premi Si ens representes a la trobada al restaurant del Temps. Amb aquest guardó, l'Ateneu vol reconèixer col·lectius o persones que fan una tasca valuosa per construir una ciutat millor i més justa. El restaurant La Trobada se suma a l'AMPA de l'Escola Can Montlló, a la PA de Terrassa, la plataforma d'afectats per la hipoteca, l'Observatori Ciutadà Municipal i el projecte A les 8 al Raval, que ja tenen aquest premi.
Des d'un més barato volem que ens diguis la diferència entre aquesta rentadora i aquesta altra. Exacte, l'única diferència és el seu preu. Estalvia comprant electrodomèstics de qualitat directament de fàbrica. Vine a conèixer la nostra botiga al carrer Almeria 157. Aún más barato. Si pagues més pel mateix, és perquè vols. Aún más barato patrocina els esports. Comencem els esports parlant de futbol, concretament del Terrassa Futbol Club. Bona nit, Joan. Bona nit, Laura. Club que continua doncs, perfilant la seva plantilla de cara a la temporada vinent, no? Sí, nous jugadors. Sí, almenys aquesta vegada tenen molt de temps, a diferència de la temporada passada, que quan el grup de Jordi Cuesta es va fer càrrec del club, pràcticament estàvem ja arribant al mes de juliol, per no dir-ho, i no va haver-hi temps de confeccionar la plantilla. Aquest cop sí que es va perfilant i es va prenent forma aquesta plantilla del Terrassa per aquesta propera temporada. Ja són 15 els jugadors que integren el conjunt de Toni Rodríguez. Els dos últims reforços són el migcampista garenc Roger Martínez, procedent del Granollers, i el defensa central Joel Canyaveres, que ha defensat aquest any la samarreta del Rubí. Roger Martínez i Joel Canyaveres amplien la nòmina de fitxatges del Terrassa, segons ha fet oficial aquest dilluns el club agarenc. Roger, vuitè jugador terrassenc per la pròxima temporada, és un migcampista de 25 anys que aquest any ha defensat els colors del Granollers a la tercera divisió. Ha jugat 32 partits i ha marcat 3 gols. Amb anterioritat ha jugat a les files del Prat, del Rubí i de la Gramenet. L'altra cara nova per al conjunt de Toni Rodríguez és Joel Canyaveres, defensa central de 20 anys, procedent del Rubí. En la seva primera temporada com amateur ha disputat 20 partits i ha marcat 2 gols. Amb anterioritat, durant la seva etapa com a juvenil, Joel va jugar 3 temporades a l'Adam. Amb Roger i Joel ja són 15 els jugadors que formen la plantilla per la pròxima temporada. En els propers dies, el Terrassa farà oficial més incorporacions, sobretot per enfortir la seva davantera. A més, en breu, Cristian García serà presentat com a nou jugador i assessor en la parcel·la esportiva quan quedi desvinculat del Tenerife. De la tercera divisió baixem fins a la primera catalana perquè la Federació Catalana ja ha definit els dos grups de cara a la pròxima temporada. Tot i que de moment els llistats que s'han fet públics són provisionals fins que no acabi la fase d'ascens a la segona divisió B. El Sant Cristóbal, que serà el representant terrassenc en aquesta categoria, ha estat enquadrat al grup 2 i ja sap que li tocarà enfrontar-se amb equips de la província de Lleida com l'Alpicat, el Balaguer, l'Almacelles o el filial del Lleida i també equips de Tarragona com el Cambrils, el Jesús i Maria, la Rapitenca o el Morell. Aquest últim està cridat a ser un dels rivals més complicats pel conjunt d'Oliver Vallabriga, ja que acaba de baixar de tercera divisió, així com la Unió Esportiva Rubí, l'altre equip que ha perdut la categoria i que significarà el derbi vallejat de primera catalana en aquest grup. Els parroquials també es veuran les cares amb equips de la província de Barcelona molt consolidats a la categoria, com el Vilanova i la Geltrú, el Sant Boià o el Vista Alegre. L'àrbitre internacional Clos Gómez ha estat un dels ponents convidats al primer clínic d'entrenadors Ciutat de Terrassa, organitzat per l'empresa de futbol 360. El col·legiat aragonès ha impartit una masterclass sobre la relació entre àrbitre i entrenador, una de les temàtiques d'un clínic que vol posicionar-se en el mapa formatiu català. Clos Gómez ha estat l'estrella convidada del primer clínic d'entrenadors Ciutat de Terrassa, organitzat per l'empresa agarenca Futbol 360 i que s'ha allargat durant tot el cap de setmana a l'hotel La Mola. Aquest àrbitre internacional, que suma 9 anys a primera divisió, ha impartit una ponència sobre la relació entre l'àrbitre i l'entrenador, dues figures que, en paraules del col·legiat aragonès, tenen més similituds que diferències. Per a Clos Gómez, ha d'haver-hi una relació més cordial entre àrbitre i entrenador, agafant com a referència altres lligues europees. Jo crec que és con simpatia, no? que l'àrbitre se le mire d'una manera más empática, que no se nos vea, como decía antes, como el enemigo, que somos unos participantes más, que queremos hacerlo lo mejor posible y que nosotros también queremos aprender de ellos, ¿no? Que el árbitro no sale a un partido
simplemente a ver qué pasa. Nosotros también queremos conocer tácticas de los equipos para luego todo lo que podamos prever en el partido es más fácil que no erremos, ¿no? La mayor parte de las veces, especialmente cuando no son países mediterráneos, son mejores. El fútbol se entiende de otra manera. El árbitro, por ejemplo, en Gran Bretaña, en Inglaterra, ni siquiera sabe su designación. A nadie le interesa que pite Cross Gómez, que pite Mateu, que pite otro. Les da igual. Realmente es importante. Para ellos es importante el partido, los que juegan y los que no juegan. Pero el árbitro no es importante. Entonces, partiendo de ahí ya, pues la relación empieza a ser mucho mejor, ¿no? Psicologia esportiva, la integració del porter en el treball global de l'equip o l'escouting pràctic són algunes de les temàtiques que ha tractat aquest clínic, amb l'objectiu de posar Terrassa en el mapa formatiu dirigit a entrenadors. Volem que sigui un clínic que sigui referència al final i posar el nom de la ciutat de Terrassa com una ciutat de referència en el món de futbol i en el món de formació en el futbol. N'hi ha molts clínics que s'organitzen i creiem que ciutat com Terrassa, amb tants clubs, doncs, hi ha un mercat potencial i creiem que es pot ampliar i pot venir inclús gent de tota Catalunya a aquest clínic. La part pràctica del clínic s'ha dut a terme al camp del futbol del Matà de Pere i ha tingut com a ponent a Gary Coits Fullaondo, assessor metodològic de la Federació Espanyola de Futbol. Divendres va tenir lloc el 48è Festival del Hockey Català amb el tradicional sopar que clou la temporada de l'hoquei català. Aquest cop la vetllada on es lliuren els premis als esportistes i clubs que han fet mèrits aquesta temporada es va fer a Mataró, commemorant el 25è aniversari de l'Iluro. Entre les distincions, Edi Tubau va rebre l'Estic d'Or. El Triangle Terrassa-Sant Cugat-Barcelona es modifica per crear una nova punta, la de Mataró. Per primera vegada el Festival del Hockey Català marxa d'aquest cercle i ho fa per corroborar que l'Iluro ja forma part de l'elit de l'hoquei català. Per l'Iluro és un orgull i un honor poder celebrar una cosa així. Representa principalment el fet que Mataró ja és una ciutat de hockey, una ciutat important dintre el panorama del hockey català. Els 25 anys que l'entitat mataronina està celebrant han influït en la decisió de portar la festa a la capital maresmenca. A la gala es van reconèixer a clubs i esportistes. Un dels més destacats va ser l'Estic d'Or, que va anar a mans del jugador del club Agara, Eduard Tubau. Per mi és molt important, és la màxima distinció que atorga la Federació Catalana de Hockey. Llavors, jo realment estic molt content perquè, veig que és un reconeixement a tota la trajectòria esportiva. Porto des dels 16 anys al primer equip de l'Egara, amb la selecció també des dels 18. I a part de guanyar i perdre o guanyar tornejos, coses personals, l'important és que la gent valori el teu esforç, el teu sacrifici, el teu treball de més de quasi 20 anys. La 48a edició del Festival del Hockey Català va cloure dissabte amb l'entrega de medalles als campions en categories base. Doblet de l'assessoria Vallparadís. Si fa una setmana guanyava la Lliga Nacional de Corbol, dissabte el conjunt de Miguel Ángel Tobaruela es va desfer del Castellbisbal a la final de la Copa Catalana. Un gran segon temps dels agarencs va acabar sentenciant el partit. Doblet per l'assessoria Vallparadís aquesta temporada. Després d'aconseguir fa una setmana la Lliga, aquest dissabte el conjunt agarenc s'ha proclamat campió de la Copa Catalana després de derrotar per 17-29 el Club Corbal Castellbisbal a la final disputada a la zona esportiva La Mina de Sant Adrià de Besòs. Tot i la contundència en el marcador, l'equip de Miguel Ángel Tobaruela no ha encarrilat la victòria fins a la segona meitat. La primera ha estat molt igualada, amb els de Luis Rosa portant la iniciativa a l'inici del partit. Ara, al minut 13, el tempteig era d'empat a 8, però a partir de llavors el Vallparadís ha mostrat un cop més la seva veterania en les finals i s'ha distanciat del seu rival. Un parcial de 2-6 posava el partit coll avall per als terrassencs, que al descans manaven per 10-14. El segon temps ha estat de clar domini agarenc i un parcial de 0-6 sentenciava la final. Ha estat llavors quan el partit s'ha interromput momentàniament per homenatjar el jugador terrassenc del Castellbisbal, Xavi Vidal, que es retira després d'una gran trajectòria en aquest esport. També era l'últim partit a la banqueta per l'agarenc Luis Rosa. A més del doblet, cal destacar el gran cinquè lloc del Vallparadís a l'Europa Cup, la màxima competició continental de clubs. Com a campions de Lliga, els agarencs tornaran a representar Catalunya i amb un clar objectiu, pujar al podi. No només es va disputar la final A, sinó que la zona esportiva de La Mina també va ser l'escenari de les finals B i C d'aquesta Copa Catalana. I amb sort diversa pel representant terrassenc, el Sant Llorenç Corbal Club. El seu segon equip va guanyar la Copa Catalana C després de derrotar el Lleida per 18-23
en un partit molt disputat i que no es va decidir fins als darrers minuts. En canvi, el sènior A del Sant Llorenç va perdre la final B contra el filial del Corfbal Club Barcelona per un tanteig final de 28-21. Va ser un partit vibrant i amb alternatives, però que els barcelonins van acabar decantant al seu favor en el segon temps. I acabo amb un apunt de natació, Laura, referent al Campionat d'Espanya Absolut de Natació Adaptada. Vam parlar divendres a la prèvia, doncs bé, no podia estar millor la collita pel que fa a medalles de la representació terrassenca del Club Natació Terrassa. Sergi Gascón va guanyar les quatre proves que va disputar, vull dir que va en plena forma a aquests Jocs Olímpics o Jocs Paralímpics de Rio de Janeiro. I pel que fa a Judit Pérez va sumar una medalla d'or i una de plata, i Pau González una de plata i una de bronze, és a dir que 8 medalles entre aquests 3 nedadors. Déu-n'hi-do. Està malament. Ens parles de més coses esportives demà. Molt bé. Bona nit, Joan. Bona nit, adéu. Gràcies. La Colla del Drac de Terrassa ha celebrat aquest dissabte el 35è aniversari. La plaça Vella ha acollit aquest dissabte a les 7 de la tarda una plantada de colles per commemorar l'efemèride. El Drac de Terrassa ha estat acompanyat per altres bèsties i bestioles de la ciutat i d'altres poblacions de Catalunya. Petits i grans han pogut veure aquestes peces del bestiari català de ben a prop. L'Associació Trabucaire Bandolers de Terrassa ha celebrat aquest dissabte el seu primer aniversari i ho ha fet recordant i recreant els fets del 20 de juny de 1558, conegut com les Heroiques Dones de Terrassa. Ha estat a la Torre del Palau de Terrassa, on s'ha recreat l'atac per part dels bandolers i defensa de la vila per les dones i infants de la ciutat. La sortida dels trabucaires es feia des del Vapor Gran. Al llarg del recorregut han anat llançant salves amb els trabucs, fins al Portal Nou, on les dones realitzaven la defensa reduint els bandolers i conduint-los presos a la plaça Torre del Palau. L'activitat de les Heroiques Dones de Terrassa també ha comptat amb la simulació d'una taverna de l'època. Doncs precisament divendres a la tarda es feia a la Casa Soler i Palet del carrer de la Font Vella la conferència Terrassa i els bandolers. L'historiador local Joaquim Verdaguer era l'encarregat de recordar la presència bandolera a la nostra ciutat en aquesta conferència organitzada per l'Associació dels Bandolers de Terrassa. Verdaguer ha recordat la vinculació de Terrassa amb el bandolerisme, la qual es remunta amb l'episodi que va viure la vila l'any 1558 i el que feia en referència fa uns moments, quan una partida de malfactors volien espoliar-la, aprofitant que els seus homes estaven defensant Barcelona dels pirates. La vila es va salvar gràcies a la valorosa defensa que van fer les seves dones. Aquest divendres a Terrassa s'ha celebrat un any més el Dia de la Música i ho ha fet amb una nova edició de la mostra de grups locals. A partir de les 7 de la tarda, a la plaça Vella hi han tocat diversos grups musicals. En concret, els protagonistes han estat The Fox 196, Crustó, Relentless, Sheet, Sonics i El Norte. Aquesta ha estat la novena mostra que organitza la Casa de la Música amb motiu del Dia Internacional i coincideix precisament amb els anys que fa que l'entitat de suport als joves músics treballa a la ciutat. Marc Pulido va oferir un nou concert harmonitzador aquest diumenge a l'Auditori Municipal. Aquest cop el motiu estava relacionat amb l'arribada del solstici d'estiu. Marc Pulido és un artista polifacètic que, mitjançant les viles, campanes planes de vibracions d'alta freqüència úniques a Europa, transporta els assistents a un món màgic. El so de les viles és acompanyat de projeccions amb imatges geomètriques i de la natura, mitjançant la tècnica del que es coneix com a videomapping, la qual cosa ens transporta a un viatge meditatiu, sonor i visual. Amb aquest concert tan especial ens acomiadem. Us recordem que tot seguit Quico Simó entrevistarà Jaume Galofre, excursionista, fundador de l'Agrupació de Defensa Forestal de Terrassa i de Voluntaris Forestals de Terrassa i guardonat fa uns dies amb la medalla de la ciutat. Més notícies al terrassadigital.cat i al Facebook i Twitter de Canal Terrassa. Que acabeu de passar una bona nit. Fins demà.